que no portava ni carn ni passatgers, em va disposar a marxar-me sota el sol per a reparació divina. Què em va fer de vida o no? Les volcans que els últims homes acabaven de néixer.
Realment, en aquell planeta tan petit, era perillós que fes gran, ja que podien fer-nos buscar ocells a la nit. I quan va arribar la seva flau per primera vegada, es va adonar que tenia ganes de plorar. Dir-li adéu la Rosa i el Pico. És la lluna vella, perdona, mira el xic. I després el xic. No remorcegis més, has decidit anar-te'n, doncs vés-te. No volia que la vella es plorar, era massa orgullosa. Crec que però ha de ser, va aprofitar una migració dels seus soldats. El Mediprince es trobava en la regió dels asteroides, que s'anava visitant un per un cercant de població i instruccions. Thank you.
la seva flor. Thank you.
esperem que no tingueu ni amb aquests espectacles que fan entre molt d'emoció, ja de molt que tingueu, sempre si portar bonites com són, i que ho passin tan bé com a...